Viladecans sancionarà els immobles permanentment desocupats de grans empreses i entitats bancàries. Així es va aprovar ahir en una moció del primer ple municipal de l'any. Des de l'Ajuntament s'impulsarà un pla de detecció. Es podran imposar multes i sancions i, a més, s'instarà a l'Estat i a la Generalitat a que aquest tipus d'habitatges tinguin un recàrrec del 50% sobre l'impost de béns immobles. El punt també va comptar amb la intervenció de la plataforma d'afectats per les hipoteques de Viladecans. D'altra banda, es va aprovar una moció de l'equip de govern i el PP per refusar la distribució als municipis catalans pel que fa al fons de cooperació local. Amb aquesta aplicació, 107 municipis entre els quals es troba Viladecans no rebran cap aportació econòmica. La tercera moció aprovada tenia com a objectiu mostrar el desacord amb la reforma de la Llei Orgànica de Salut Sexual i Reproductiva i Interrupció Voluntària de l'Embaràs. En aquest ple també es va aprovar el Pla Econòmic Financer de l'Ajuntament pel compliment dels objectius de la Llei d'Estabilitat Pressupostària.